Ja el vam presentar, vam trobar que dura molt de feina, vam dir, doncs avui m'ho respiram tranquil·lament, perquè demà és Sant Jordi i hem de fer molt de feina, i dir, ho fem tranquil·lament, i quan acabem, tot on se'n va, i ja dormirem. Bé, va, potser no dormirem. Dormirem o no? Aquesta nit no dormim. Que mos anem a Cerdanyola, a la Marató, de poesia, no te'n recordes? Si ho va venir després, a les dues de la matinada. A les dues tenim hora per recitar, tot el que vulgui. Està fa calor aquí, eh? Fa molt de calor. Bé. Aquí no et trobes una mica incòmode. És el que hem trobat, eh? Bé, segurament tot aquest gent és aquí per sentir-nos recitar una mica, no? Pot ser? O no? No tenim el llibre, no l'hem recitat molt. Ja. Pot ser que sigueu aquí perquè no sabeu què fer de la vida? Estàveu totalment teòrics? O perquè jo els vaig dir que si no tenia no els notava. Pot ser. Què, llegim una mica? Doncs a veure si agafem el son. Vam un llibre sense llibre una miqueta. Doncs començarem pel començament, no? Com ho farà mateix? O cava, que és més romàntic. Després ja, quan estiguem a l'altre. Com ho farà mateix? Recordo el primer orgasme. Que no vas ser amb tu, amb aquell altre, sense els meus dits. Vas esperar-me que fes campana d'aquella escola tècnico-professional d'incessant. No hi havia institut, diu que en faran un, ara. I en aquell cotxe blanc, no la diré, però recordo la marca, i això que a mi els cotxes ni em venen ni em van, em vaig anar enfilant, espantada, el seient de pistats de cremades aparcat damunt d'una estora no de molsa, de restes de sexe, escampades. I en taques, de la teva mà teva o de l'amo primer, el capellà, fins a tocar aquell cel, l'únic paradís real, i el sostre, empesa per les esperonades d'una llengua flageladora i roent. Recordo el primer crit, que no es va escapar de la meva gola ni del meu pit de més en sota, i la destresa en què degustaves aquella figa collida molt abans de temporada, i com obria per a rebre't una força lliscant i em tancava per empresonar eternament amb pany i clau aquell plaer tan elèctric que es llavissava els meus càrnics del meu jo i m'aturava el pensament, per primer cop, encegant-me les idees, enllustrant-me l'entrecuix, ennuegant-me en el recital d'as i ús. Ara somio, des de llavors, i faig gimnàstica per l'elasticitat del cos, en tocar aquell cel un altre cop de més a prop, però sense tu, només amb tu. Això ve que no em vulguis per segon què, però jo no, sí, no. I va ser el primer lloc, no? Va ser en un fort que hi està a Banco. Estava la cançó. Brutal, eh? Això té una alzina, també. Hi havia un grup del meu poble que es deia Asfixia. Cantava una cançó. Gràcies. Que deia, el seu tot no els diu, tot ja es prenia. Abans no la diria, tinc com a gravar, era temps. El meu llibre no és tan eròtic, no sap greu.
Potser quan arribeu al polvo serà més interessant. Però bé, hi ha alguns poemes, ja que tenim el Marc Baix i el costat, i tenim un Torre d'Arc Baix, i tenim una ciutat de turisme només. Jo crec que hi ha alguns poemes de bici, per exemple. Vosaltres heu anat amb bici? Aquesta cosa que no funciona per res, que mai troba de bicicletes i quan en troba no la pots aparcar. I diu, tinc un bici incontrolable. No puc aparcar dins aquesta ciutat. La plaga és Picasso. Tinc un bici, una mena de bici. I bé, de que en Jaume Pons, que és un acompanyant de llit, a vegades, en Jaume resulta que diuen que el bon poeta s'ha anat a prendre un llibre a Mallorca, que va tenir un premi. Ciutat de Palma. I és molt cinèfil. Vam anar un dia al cinema i vam... A mi no m'agrada el whisky, tot i que em bec sovint. I tinc un poema que diu... Hem sortit del cinema, érem en Jaume i jo sols, sols amb les butaques, potser era un cementeri de butaques o un bosc proper del Dublín. La pel·lícula era trista. No m'agrada el whisky, he demanat un xarrupet de whisky. En Jaume, una d'aquelles estrelles que subvencionen el Futbol Club Barcelona. Demà no plourà. Farà fred. Potser marcarem aquí, eh? No ens toquem les cuixes, no ens agradam, no m'agrada el whisky. Demà, si puc, faré un cafè amb mistol. Rentarem els pecats i l'ànima. Per cert, ara que vaig al Barça, tu saps que l'Espanyol baixa, no? Tu saps que si me continues amb aquest ritme et faré fora d'aquí. Aquí ho dic, que sóc petit aquí. Perdona, portarà el senyor Carmona? Ahí és? Arriba. No sé, per això l'he demanat. Bueno, tu no vas posar el whisky.